Això és la granja Romaní, que està situada a la vall d'en Bas, al municipi de la Pinya. És una granja de cicle tancat de producció ecològica. És una de les poques explotacions que hi ha a nivell de Catalunya. Nosaltres venim d'una producció convencional, la nostra família tenia uns engreixos de 10.000 places de porcs integrats, amb algunes truges també en producció pròpia, però aquí no li vèiem una sortida al mercat, perquè cada dia ens apretava més el que eren tot el tema dels escorxadors, i l'any 2007 va ser quan vàrem prendre la decisió de parar tot el que eren les integracions convencionals i entrar en la fase de producció ecològica de porcí. D'aquesta manera també vàrem abandonar tot el que era la fabricació d'aliments transgènics o convencionals i també vàrem convertir la nostra fàbrica en fàbrica de pinsos ecològics, exclusivament d'ecològics, que és l'única que hi ha a nivell de Catalunya de producció de pinsos ecològics. A la sortida que nosaltres vàrem trobar amb l'ecològic va ser que nosaltres, un cop vam tenir els animals crescuts amb ecològic, aquí l'escorxador ja no és marcat en el preu, sinó que podem parlar nosaltres amb l'escorxador i podem negociar el preu amb l'escorxador, no així com passa amb el convencional, que el productor produeix un porc i llavors l'escorxador posa el preu que marca el mercat o el poden marcar ells mateixos. Encara que el nostre gran pensament és poder arribar amb la totalitat dels nostres porcs al consumidor final. Les principals diferències que podem trobar en una granja de producció ecològica envers les convencionals són 4. La primera és l'accés a l'exterior. Tots els animals tenen que tenir accés a l'exterior, tant truges com porcs. La segona diferència és que tots els animals tenen que tenir jaç de palla, com podem veure aquí, en totes les seves fases, tant en mares com en greixos. La tercera, que l'alimentació té que ser a base d'aliments ecològics, o sigui no transgènics, i produïts en camps ecològics. I la quarta i principal, una de les principals, és que els animals no poden estar mai tancats a dintre una gàbia. Les nostres ganes de voler fer aquesta explotació van ser per poder donar al consumidor final un aliment de gran qualitat i de producció pròpia nostra, des de la producció de pinso o d'alimentació ecològica que fem per als nostres animals fins a l'elaboració i portar-los a casa seu directament. La granja està dividida en 4 sectors, un que seria les parideres, on tenim les truges amb els seus garrins fins a una fase de 28 dies. La segona fase de la granja és la fase que diguem desmament en grup, on nosaltres agrupem un màxim de 4 truges amb els seus garrins fins que aconseguim que passin aquests 40 dies amb les seves truges, que és el que ens marca la normativa. La tercera fase seria la fase d'engreix, que és la que estem ara, on aquests animals estan a l'exterior també, com heu pogut veure, i la quarta és on tenim les truges gestants i en fase de cobrició i que tornen a anar als seus engreixos. La comercialització que nosaltres tenim és a través d'una pàgina web que es diu ecocity.cat, que és on nosaltres podem distribuir directament la nostra carn al consumidor final. Aquí a aquesta web trobarem la nostra carn i els nostres ous, que també tenim una altra explotació, i carn ecològica i productes ecològics de ramaders del nostre entorn.